Es tanca un capítol dels últims anys de la història de Can Creixent. Es tanca una relació entre dues institucions i es tanca malament. No es tanca de mutu acord, es tanca perquè una part ha deixat l'altra i aquesta última no ha pogut evitar-ho. I no ha pogut evitar-ho perquè la relació des del principi ha estat perversa. Una part podem pensar, nosaltres, que tenia bona fe, però l'altra no. L'altra venia per uns interessos molt determinats, amb uns objectius molt clars dins de la seva estratègia d'implantació territorial. Can Creixent els ha servit de cap de pont de cara a l'objectiu final d'implantació en la Ribera. Mentre anaven preparant el terreny en Alzira, van aconseguir que nosaltres decidim unes instal·lacions en les quals provisionalment anàvem tranquil·litat. Aconseguit aquest objectiu, ens han deixat, permítame l'expressió, en el cul a l'aire. Ens han enganyat i ens han deixat penjats amb unes inversions fetes, algunes de les quals tenen un futur ben incert. L'estructura de Gaianes no sabem com acabarà. Ja sé que no forma part del punt ni del conveni, però sí de l'engany amb què ens han obsequiat. En la casa del carrer Santa Anna, que sí forma part del conveni, creiem que sí que és aprofitable. De fet, ja s'han fet propostes i hi ha un ventall d'elles que es poden anar a aquest. Si no totes, almenys algunes sí. Des del jutjat de Pau fins a dependències de cultura i joventut i fins i tot una possible extensió de l'escola de Sant Villones. Ha estat una relació que alguns denunciaren en el seu moment que podia acabar com ha acabat, perquè pensaven que l'altra part no era de fiar. Per això manifestàvem el nostre desacord amb el conveni que avui es resol. Donàvem unes instal·lacions que havíem de comprar, a canvi de molt poc, pràcticament res i damunt ni tan siquiera posàvem una clàusula d'indemnització en cas de que alguna part incomplirà el conveni. Això ha permès que se n'anaren com se n'han anat, amb una portada als nassos. No ha tingut ni l'elegància de donar la cara a aquella persona a la que li donaren especial protagonisme en un 11 de març. L'única satisfacció que et dona el que ha passat és veure com no ens enganyarem és que ens negarem a assistir a aquell acte, en contra de les nostres conviccions respecte a la festa. Tornem al conveni. Però al poble no era just donar tant a canvi de tan poc. Nosaltres, el bloc, no ens oposàvem a la Universitat Catòlica, ens oposàvem al tracte de favor. De fet, quan ells després signàvem un altre conveni amb la mateixa entitat, pel qual pagàvem per la utilització del conservatori, no ens oposàvem. S'ha acabat una relació i hauria de servir per aprendre dels errors comesos, sobretot perquè estaven avisats. Hem d'aprendre per què hem gastat molts diners, que vist el que hem vist, ens haurien d'haver gastat en altres coses. Hem utilitzat diners de subvencions no finalistes que hem malbaratat en una estructura que esperem puguem utilitzar en algun moment. Des del nostre punt de vista, les expectatives creades per la Universitat Catòlica en l'equip de govern ha donat lloc a una mala utilització de recursos públics. Massa vegades estem veient, i no solament a Can Creixent, com es donen recursos públics a empreses privades comptant amb uns beneficis socials de difícil materialització, i mentre aquestes empreses van ampliar beneficis. Per a nosaltres és molt trist el que ha passat, però no sentem responsables.